Benvinguts al llarg viatge. La polèmica està servida. Volem ser els catalans membres d'Espanya? Volem ser espanyols realment? Què guanyarem i què guanyem estant a Espanya? Què perd Espanya si els catalans decidim un dia d'aquests ser independents? La resposta no ho sabem clarament. Hi ha moltes interrogants, però cal saber una cosa. Europa diu que és un tema a debatre, o sigui, ja no hi ha aquesta reacció de negació. Catalunya serà independent? Què pensa Espanya? Què pensen els catalans més ferris, aquells que decideixen o que volen que Catalunya sigui envaïda pels tancs militars? Veurem la Diagonal carregada d'exèrcits? Què passarà? Estem preparats els catalans per decidir? Com un príncep curiós jo pensava que era la vida més bella. Hi ha un circ que s'estella de l'autèntica por, la cautela i l'error. Hi ha un circ que es mor, s'estella. Catalunya ha de ser un estat integrat a dins Europa, però un estat, és a dir, una terra que pugui decidir les seves coses, les coses que els afecten, i ho serà, diguéssim, no ha de ser, serà. No ho sabem, això hauria de ser com l'Aramis Fuster, no? Que seria el futur. Tant de bo sigui aviat perquè tenim pressa. Ja ho deia Ribert Barrera, ho segueix dient Lluís Llach en un vídeo i ho seguim dient, tenim pressa, volem la independència ja, quan més aviat millor. Jo tinc l'esperança que serà abans del 2014. Què guanyarem i què perdrem? Guanyarem benestar social, guanyarem justícia social, guanyarem autoestima, guanyarem el país. I què perdrem? Poca cosa. Els amics que puguem perdre immediatament, a la llarga tornar a ser amics, si és que valen la pena i són bons amics. Refereixo als espanyols, Tots tenim amics espanyols i família que estan a Espanya. Tard o d'hora els hi entrarà la mullera, per tant els recuperarem. A mi no em fa por perdre ningú. Perdrem poca cosa. Catalunya estat, i aviat, i bé, i un estat que tant de bo, almenys al començament, sigui modèlic. Jo penso que quan ens proposem fer una cosa tan complexa com aconseguir ser un nou estat, el que hem de fer és fer-lo millor que els altres. Després serem com els altres, que jo diria que amb això ja n'hi haurà prou, però hem d'aspirar per una temporada a ser els millors. Catalunya independent, home, sí. Ens hem d'ajuntar tots els catalans i votar una majoria, un 70%, i llavors aconseguirem la independència, aconseguirem que els partits es posin en el seu programa polític la independència de Catalunya. El titular és Unitat per la Independència, i de que d'alguna vegada tots els grups que ens diem independentistes i de la gent que participem en grups independentistes des de fa 2 dies, 2 anys o 2 dècades, siguem conscients de que sense unitat no hi ha independència. I una cosa i l'altra, perquè hi ha 2 banderes que representa una blava i l'altra vermella. Si aquestes 2 no s'entenen per fotre'n una, malament rai. Home, doncs poder assolir el repte de la independència. Per què? Què guanyarem? Què guanyarem? Home, suposo que a nivell econòmic potser sentir-se una miqueta més catalans. La independència, home, I això per què? per anar millor, Què guanyarem? tot. La independència. Ja està? I tant que sí, ja ho veuràs. Jo em creia que no ho veuria, que ho veurien els meus nets, però ja ho veuré perquè ho vull veure. I mourem cels i terra perquè ja està del xollo, Ai, nen, no ho sé, jo estic molt desencantada perquè aquests polítics no es funcionen. La gent funcionem, però els polítics no s'ajuden. Independència, clar que sí, que no veus que anem malament, tots s'ho foten, tot... Jo, pel meu desig, m'agradaria que fos independent i estat propi, però ja ho sabeu que és un llarg camí i esperem que entre tots ho puguem fer curt i determinant. Home, en principi jo crec que el que estem dient avui ahir en rendibilitat aquí ha de ser independent, fora d'Espanya, aquest. Però què? Però què? Un país únic, soberà. Per què? Home, perquè jo crec que ara estem trobant en un moment que l'espoli que diem d'Espanya a nosaltres ens està traient totes les possibilitats que teníem de serveis socials, que diria jo més,
la part econòmica que ens està traient tot de la cultura, l'ensenyament, que com han dit, vull dir, la sanitat, la cerca, tot això. La llengua que tenim nosaltres propi, la cultura que teníem en tot el país, vull dir, això ens està traient molt. Catalunya ha de ser independent i lliure, senzillament, així de clar. Independent, doncs perquè ens toca per història, som un país mil·lenari, ens toca per llengua, per cultura, necessitem ser capdavanters en recerca, en tecnologia, en educació, en cultura, en llengua. I no hem d'estar en Espanya per què? No hem d'estar en Espanya perquè no ens volen i nosaltres volem ser sols, volem estar com un estat europeu, ja està, com un nou estat, ja està. Com volem estar en un país que no ens estima i no ens volen? Doncs si no ens volen, que ens deixin. I puntó, així de clar. Bé, si és fàcil sentir això, no ens volen per la cultura, no ens volen per la llengua, no ens volen perquè, jo què sé, mengem calçots, jo que no sé com t'ho he de fer entendre. Doncs si no ens volen, que ens deixin. Jo quan no estic bé en un puesto, el primer que faig és que faig marxar. No? Doncs si ells no es volen, el mateix, que ens deixin i marxem i tots tranquils. Així és fàcil. Lliure, solidària, que ja ho és, ho ha sigut molt, i ha de ser independent, i hem de ser autònoms, hem de poder dir el que ens sembli, sense por de ningú i de res. Per moltes coses, perquè ens roben, primer que res, i si tinguéssim la independència tindríem moltes coses que ara no les tenim. Solament per això ja n'hi ha prou i no cal cap més raó. El que us diria a tots els independentistes, a tots els que som independentistes, és que participem d'aquest moviment independentista, que no només ens en sentim, sinó que participem, que sortim al carrer, que treballem, que batallem, que ens impliquem en les associacions, moviments, partits polítics, que és l'única manera que, amb la constància, amb la tenacitat, aconseguim proclamar la independència de Catalunya. No serà un procés senzill, hi haurà intents per part de l'estat espanyol de posar pals a les rodes, d'endarrerir aquest procés democràtic i només amb la militància, amb el treball persistent, ens en sortirem. És a dir, que tots a participar el dia 11 de setembre a la manifestació i després a seguir participant i que no ens pensem que amb això ja hem fet tota la feina, perquè la feina només haurà acabat de començar o de continuar. Endavant, visca Catalunya lliure!